Hola, em dic Àngel, vaig a la classe d'Obèlic i us vull presentar el llibre de no sé nedar. L'autor és Daniel Neschenz. I la editorial és la Galera. I la col·lecció és què? I aquest llibre va de que un nen no sap nedar i llavors un dia els seus amics i ell van anar a la piscina i tots van anar a la piscina i ell es queda a la tovallola. Llavors ells es riuen i llavors el nen va decidir anar a un riu amb un monitor d'entrenament. I llavors van arribar al riu i els van entrenar. L'endemà, un altre cop van anar a la piscina i el nen va també i llavors tots es van quedar al·lucinats.